perquè bàsicament és perquè l'Ajuntament no contesta des del passat dia 14 de novembre el requeriment que ha fet la Diputació de València per a que s'aporti el certificat de reserva de crèdit del Pacte dels Alcaldes pel Clima i l'Energia. Aleshores, era simplement preguntar per què no s'havia fet ixa contestació al requeriment, que és del 14 de novembre, molt prèviament a l'estat d'alarma, i simplement era això. No, aviam. Bueno, la primera, si vols, és que diu, està l'actual equip de govern compromès? És una pregunta que em fa el grup compromís. Sé si es penseu que el bon fer està present sols en administracions, institucions, on no és tot el que he vist, i quan vosaltres vam arribar ja, nosaltres ja estem així i estem fent les coses bé. La segona cosa que m'ha ofès, i segurament més encara que la d'abans, és acusar-nos, perquè al cap de fi és una acusació que hem fet, de no contestar a un requeriment. I sabeu que aquest requeriment de la Diputació de València del dia 14 de novembre del 2019, 14 de novembre del 2019, es va contestar el dia 22 de novembre del 2019. Per tant, Damián, no sé a què ha vingut aquesta pregunta i és evident que tots tenim mals dies. Jo crec que has tingut un mal dia fent-me aquesta pregunta, la veritat. No és cert, Juanen. Preguntar si heu contestat o per què no heu contestat no és una acusació, és simplement una pregunta que espera una resposta, en cap cas una acusació. A nosaltres, ara per ara, no ens costa que vosaltres hagiu contestat. De totes maneres, és molt senzill i ho comprovarem preguntant-ho a la Diputació de València, els quals no els costa tampoc que s'hagi contestat. Es va contestar el dia 22 de novembre del 2019. Va contestar el dia 22 de novembre del 2019.